Aquesta és la idea. Per tant, donem un missatge a l'administració pública que s'espavili. Tots els recursos que té la ciutat de Girona, la Generalitat de Catalunya, els consells comarcals, la Diputació, els ajuntaments, és una qüestió de voluntat política, bàsicament, de la realitat d'aquests joves i les demandes. Responsables, clar, potser és més difícil de que us facin cas i us atenguin, no ho sé. Està clar, està clar que quan hi ha una demanda cap a una administració espanyol està a l'esquena d'aquesta situació, trobar les facilitats en termes de justícia distributiva. Hi ha una manera que tu, al mercat laboral, en aquest cas, per això han vingut aquests joves són futurs. Vale, i són una trentena i tots 30 són extutelats?